ponen en una lata y hago así. Thank you.
però ja jo m'han jugat un, dos o tres anys, la família, sí. Ara m'ho llevaig. Està molt bé. Quan va començar a distribuir-se el tipus de l'arròs, van tancar per l'inici
Sí, no baixem, perquè agafar tota la família, tota la tribu, joves, i veníem tres generacions aquí. I era ma filla que se n'ocupava de fer els lloguers i tot això, però sempre a octubre, novembre, bastant. €500, eh? Té el gos, nosaltres tenim un estant fort d'ells i també has d'anar-lo... Si hi ha gent, s'ha de està molt bé, eh? Està estupendo. Jo no m'ho pensava pas. Sí, sí, no, no, estàvem... Inclús a l'hivern, nosaltres llogàvem a l'octubre, novembre, estàvem estupendo. Sembla mentida, eh? Ple hivern, però...
Sí, ho llogat, sí. Sí. Des d'ara, ja n'hi ha, ara les fan també, eh? Sí, però el sistema antic no queda molt bé, que arribes en aquesta casa i et quedes estupendo. Sí. No, no. Sí, sí. I el quarto de bany també, les dutxes també, tot és... Sí, sí, està molt bé, està molt bé. Portar la família aquí, bueno, contents. El que passa que reunir tres generacions, ja, oh, ja fa dos anys que ja no ho vaig deixar d'estar. Ah. Aquí havien sigut 35, havien agafat les tres barraques. Aquesta, l'altra i la de baix, que és més petita. I el jovent s'anava allà, la segona generació i la primera aquí. I ara, llavors fèiem, bueno, fèiem menjar i tot, i si no te'l porten, vull dir que aquí no, tenen un servei, tenen ben muntat, molt ben muntat. I s'està molt bé, però molt bé, eh? Sí, sí, bueno, era una altra cosa, allà, jo això ho havia viscut de crio, les barraques que era tot una nau, eh? Hi havia el bestiar i la gent, eh? No era com... Era una cosa primitiva, primitiva. I és el que diu, quan va començar a baixar el carrilet, ja baixava obra, doncs la gent ja construïa en fel. Però es muntaven banyeres, no tenien aigua corrent, i es muntaven al quarto de bany, tot, tot, i ho ensenyava, eh? Mira, però, ja sé. Sí, sí, però abans vivien... Jo tinc 76 anys i quan tenia 7-8 anys baixàvem per aquí baix i tot era, hi havia molta, però ja et dic, era barraca de, venien la gent que venien a segar l'arròs, que venien de València i de Múrcia, doncs estaven en barraques d'aquestes. Sí, sí. Jo encara ho he conegut, això, la barraca, però cada vegada, clar, la gent va anar tirant a terra, però va ser rapidíssim, eh? Desaparèixer, va ser... Ui, ja no quedava res. Parlo dels anys 50, jo. Parlo dels anys 50. Que això era, encara hi havia molt mosquit, que hi havia paludisme i de tot aquí. Hi havia molt problema de salut. Ja, però en aquella època, clar, no. La gent baixava de Tortosa i d'Amposta. Sí, bueno, sí. Sí, sí. Sí, sí. No és una altra història. Mare meva, el que ha evolucionat això. Té res que veure. Sí, sí.